Això que se'ns allargarà, amb aquestes directes, si segueixen marcant i fallant les mateixes. Es prepara Joan Gangonells, ben a prop de la bola. Amaga amb el xut, encara Nil Vinya, busca el ganxo llarg, atura Nil Vinya, salva el porter reusenc. No ha pogut superar ara. Gangonells. Ho té la seva mà, Guillem Jansà. Pot posar per davant el seu equip i apropar-lo a la final, a la gran final de demà. I va el 33 del Reus. Estira, s'acaba de posar bé les proteccions, Eduard Jurado. Pica amb l'estic a terra. Estan posant nerviosa Guillem Jansà. I va Jansà. El xut directe atura Jurado. Gran mà de Jurado. Gran intervenció del porter del Barça. Això que se'n va a la mort súbita. Qui falli se'n va, es queda sense la final. Ho provarà Ruano, el capità del Barça. Ha marcat a l'últim segon, els últims segons del partit per empatar-lo amb un xut directe pel centre de la porteria. Veurem si torna a buscar el xut el capità blaugrana. Preparat Ruano. A sobre de la línia, a sobre de la porteria, a sota de la porteria, Nil Vinya. I va Ruano. Torna a buscar el xut, quin gol, quin gol, quin gol, quin gol! Gran gol! Gran xut de Joan Ruano! I es posa per davant el Barça. I ara responsabilitat per Johan Ribas. Pot allargar aquesta successió de faltes directes. O si no aconsegueix marcar, serà el Barça el que se'n vagi a la final de demà. Ho ha tingut perdut el Barça. Ho pot guanyar ara sota pals Eduard Jurado. Preparat amb distància des del 7-40. Johan Ribas. I va Johan. Amaga amb el xut. Encara Eduard Jurado. Li busca l'espai, atura Eduard Jurado, guanya el Barça, guanya el Barça, es classifica, no s'haurà de repetir, ho estaven celebrant ja els jugadors del Barça. Entén el col·legiat que s'havia avançat Eduard Jurado, no ho entenen els jugadors de Raúl Castillo, s'haurà de repetir, tindrà una nova oportunitat. Johan Ribas. I veiem com li ha buscat. L'ha aconseguit aturar amb la mà esquerra, però li fan repetir. Ara no es pot moure de la línia. I va Johan, el xut directe, ara sí, atura, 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 atura. Atura Eduard Jurado al Barça, la gran final. Es classifica després d'un partit èpic. El conjunt entrenat per Raúl Castillo. Gran esforç dels jugadors del Barça que han aconseguit empatar un partit que semblava perdut. Les cares d'alegria, les cares de felicitat en el conjunt blaugrana, les cares de derrota en el conjunt reusenc que ho ha tingut a la seva mà. Es veien pràcticament ja a la final de demà, però finalment ha estat el Barça qui ha aconseguit classificar-se per la gran final d'aquests campionats de Catalunya en categoria.